Com els dèiem, costa de dir d'aquesta manera, però és el cert. A la majoria dels avis i àvies de Catalunya les pensions pujaran l'any que ve només 2 euros. Pels que cobren més, l'augment serà de 6 euros. Els orfes, per exemple, només cobraran 50 cèntims més. És el que hi ha. El govern central ha decidit començar a aplicar aquest any els criteris de moderació de la reforma de les pensions, que ha d'entrar en vigor l'any que ve, que ja saben que per primera vegada no estaran vinculades a l'augment del cost de vida, és a dir, a l'IPC. Avui ens acompanya la Ignacia Olivo, que és una persona jubilada, la Miren Echezarreta, que és catedràtica emèrita d'Economia aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona, i la Clara Armengol, que és la directora del negoci de pensions de la Zurich. Bon dia. Benvingudes a les tres. Comencem amb la Ignacia, perquè pel que vostè cobra de pensions crec que a vostè li toca un augment que no sé si arribarà als 3 euros. I no sé si té pensat què farà amb aquests 3 euros de més. Bueno, jo tinc pensat de fer en aquest moment és pagar les receptes que fa el metge, perquè és que no n'arriben, perquè cada vegada pugen més i no n'hi ha prou. Amb un 0,25 que estan proposat creiem que no arriben. Vostè cobra més de 800 euros al mes actualment de pensió? Sí, concretament són 850,78 cèntims. D'acord. Veig que sí, que sap tota la lletra petita. Aleshores, d'això ha de pagar una hipoteca? Sí, tinc una hipoteca perquè, esclar, quan arriben ja una miqueta més gran s'ha de fer reformes, en bany, coses per poder viure i no caure. Llavors em va demanar una hipoteca, que són ara realment són 217 que li de resta a la pensió. Per tant, vostè ja tenia el pis pagat, però va fer com una hipoteca invertida per poder fer aquestes reformes del pis. Exacte, exacte. I com arriba a final de mes? Què li queda per viure un cop pagat aquesta despesa? Bueno, d'aquesta despesa i totes les despeses de llum, aigua i tot això, doncs queda ben bé 200 euros per a menjar i pagar. Abans parlava, doctora Echezarreta, d'aquest augment amb una certa ironia, d'aquests 2 euros, d'aquests 6 euros per les pensions més altes. És realment un augment, això? No, es claramente un aumento nominal, como le dicen. Es la excusa que han tomado para no decirnos a los pensionistas que cada día tendremos menos capacidad adquisitiva. Porque, claro, el aumento va a ser de 2 o de 3, da igual, pero si nosotros miramos un poco los datos de lo que suben los precios... El cost de la vida, que és el que dèiem abans, que aquestes no estan vinculades a l'augment de l'IPC. Nos encontramos con que lo que pasa con las pensiones es que pierden capacidad adquisitiva y en cantidades bastante importantes. Incluso la prensa generalizada ha señalado un poco cómo pueden ser esas pérdidas. Y esas pérdidas son aproximadamente, si los precios subieran un 2%, las pérdidas pueden ser para las pensiones más bajas, como unos 60 euros al mes. Si las pensiones de 800 y pico, lo tengo aquí con más detalle, pero no tenemos tiempo, y las pensiones más altas pueden ser 80 y tantos, y si son todavía más altas pueden ser 100 y pico euros al mes de pérdida real. Eso suponiendo que los precios suban un 2%. Si los precios suben un 1%, la pérdida sería menor, pero siempre pérdida. Y si los precios suben 3%, que en este país no es poco normal, pues las pérdidas serían mucho mayores. O sea que realmente el 0,25% es una manera de expresión para que nos convenzan de que las pensiones van a subir siempre. La ministra tuvo, a mi juicio, el cinismo de decir ahora las pensiones subirán siempre. Claro, subirán en ese sentido nominal puramente, pero el 0,25% está fijado como suelo y el techo está fijado en otras condiciones muy diferentes con unas fórmulas, como ha hecho referencia, que son fórmulas muy complicadas de que la gente las pueda entender. És la manera de buscar un titular en positiu. Les pensions pujaran, però quan tu fas la suma i la resta del que queda, resulta que es perd per l'explicació que vostè mateixa estava fent ara mateix, no? Però això pel que fa a les persones que ja cobren ara una pensió, però ja no són les pensions de l'any que ve el que també provoca, sinó si mirem, per exemple, el futur de les generacions que ara estan actives, les pensions dels qui estem en aquests moments treballant, per exemple. Hi ha incertesa, sobretot, si tenim en compte les últimes projeccions demogràfiques. Concretament diuen, el 2018 hi haurà més defuncions que naixements i l'any 2052 el 37% de la població serà ja més gran de 64 anys. Per tant, a partir d'aquí ens podem preguntar, ens hem de fer o no un pla de pensions per garantir que el dia que deixem de treballar puguem continuar vivint amb uns mínims?
Bueno, yo creo que en este tema de las pensiones hay bastantes trampas. Y una trampa muy importante es la idea de que las pensiones se tienen que pagar solo con las cotizaciones de los trabajadores. Es decir, son los trabajadores en activo los que tienen que mantener a los viejos de este país. Entonces, esto es una decisión absolutamente política tomada por razones de las que sean, porque todos los demás gastos colectivos de la comunidad se pagan con impuestos. Y entonces se separa un bloque, que somos las personas jubiladas, y se decide, a estos tienen que tener el presupuesto equilibrado y además, como vamos a ser cada vez menos trabajadores que coticen, no va a haber dinero. Bueno, eso es como si te metes en un callejón sin salida y luego protestas porque no hay salida. Realmente es los puntos de donde se parte para plantear la crisis de las pensiones los que son falsos. Y es ahí donde hay que tener en cuenta, porque si cada vez hay menos trabajadores o los trabajadores son mayores, no tienen nada que ver con lo que ellos produzcan. És a dir, vostè proposa que per calcular les pensions que s'haurien de repartir entre tots els ciutadans, aquí també tinguéssim en compte els impostos que tots plegats paguem. En principio los impuestos, pero yo creo que habría que diseñar nuevos sistemas de financiación de pensiones públicas. Y realmente eso se puede hacer perfectamente. Hay algún país en la Unión Europea donde las pensiones se pagan solo con impuestos, solo, sin cotizaciones. Sí, però doctora en otros Etxezarreta, países se pagan combinando. Si jo li pregunto, vostè, a una persona com el Martí, la Gemma, nosaltres que estem avui aquí, li pregunta, ens hem de fer o no ens hem de fer un pla de pensions? ¿Vostè què respon? Yo no tengo ninguna duda en la respuesta. Rotundamente no. Per què? Por varias razones. Primera, porque los planes de pensiones privados son enormemente arriesgados. En los últimos años, si alguien de los que nos está escuchando tiene un plan de pensiones, se habrá dado cuenta que el valor de ese plan de pensiones baja porque la acumulación de capital está en bolsa o en cualquier otra inversión de las entidades financieras. Luego, en primer lugar, son enormemente arriesgados. Segundo, la rentabilidad de esos planes de pensiones, también todos estos años, parece bastante baja, tanto que en muy pocos años supera el nivel de inflación. Es decir, que aunque si la rentabilidad es un 1,5 y los precios han subido un 2, estás perdiendo. Exactamente. Y el tercer punto, que se comenta muy poco, pero que es importante, es que la gestión de las pensiones es carísima en las entidades privadas. Las pensiones privadas se cobran, los bancos y las instituciones de seguros cobran entre un 1,5 y un 2% anual por gestión, por gastos de gestión. Si comparas eso con los años que tienes que gestionar una pensión, hay un economista importante de este país y muy conocido y respetado que ha evaluado en un 37% por lo menos el coste de la gestión de la pensión. Luego son caras. Por primera vez este año hay una institución que está haciendo propaganda por las pensiones que dice le cobraremos menos comisión. Y el Estado español, el gobierno español, acaba de pasar un proyecto de ley, de esos que pasan muy desapercibidos, diciendo que los bancos y las entidades de seguros no podrán cobrar más de una cantidad que fijarán más adelante, precisamente, lo dice literalmente, para estimular las pensiones privadas, porque son muy caras. Entonces, si resulta que son muy arriesgadas, ¿sí? Si además tienen bajísima rentabilidad y son muy caras de gestionar, desde el punto de vista económico, és un negoci ruïnoso. Aleshores, vostè considera... Sí. No, i què passa amb les pensions públiques? No són arriscades, les pensions públiques? Ens garanteixen realment que els qui hem estat treballant durant tota la vida a la llarga cobrarem aquesta pensió? En primer lugar, no garantizan menos que las pensiones privadas. Las pensiones privadas, si hay un desastre en bolsa, por ejemplo, o en otras inversiones, pasa lo que ha pasado en algunos países, que dicen, mire, lo sentimos mucho, su capital ha desaparecido. Nuestro capital en pensiones privadas, si la bolsa va muy mal, puede desaparecer, en las privadas. Otra cosa es que las públicas, para garantizarlas hay que trabajar por ellas, hay que pelearse un poco para que no nos engañen y nos disminuyan, pero no son ni muchísimo menos más arriesgadas que les privades. No volem que ens enganyin, no volem arriscar el capital, no volem arribar a l'edat de jubilació i veure que aquells diners amb els quals havíem pensat garantir-nos un futur millor s'han convertit en no res. Escoltem ara Clara Armengol, ella és la directora del negoci de les pensions de Zúrich. Suposo que vostè em dirà que sí que ens hem de fer un pla de pensions i rebatrà tot el que acabem d'escoltar. La doctora Etxezarreta ha parlat de són arriscats, aquests plans de pensions, de la poca rendibilitat que tenen i de, a la llarga,
que els podem perdre amb tots aquests riscos que ara ella estava comentant. I el coste? I el cost. Molt bé, d'acord. El primer punt que jo crec que és important ressaltar i fer veure és que sí que és cert que la gent cada vegada ens preguntem més si ens cal un pla de pensions o no. Sí. Això per nosaltres ja és un pas endavant, perquè creiem que ja hi ha aquesta voluntat de dir que s'ha d'estalviar, que fins ara no hi era. La gent no pensava en les jubilacions, perquè és pels meus pares, pels meus avis, amb el qual, des del punt de vista ja particular de cadascú, hem donat un pas endavant. Ara anem a veure, un cop assumim que ja tenim clar que hem d'estalviar per les pensions, pel que sigui, perquè el sistema actual no és, perquè el futur no sabem què és, això em remeto als experts. Però igual no era un pas endavant, igual no hauríem de pensar en això, hauríem de pensar que l'Estat ens ho garanteix, no? I que nosaltres mateixos ja hem anat treballant tota la vida per a la llarga tenir aquest pla de pensions. Exacte, aleshores, arribat a aquest punt, el que cal és explicar com funciona el sistema de pensions actual, com la pràctica. Què és? Jo això recordo molt bé, ara fa 5 anys, quan es va jubilar el meu pare, dic 5 anys perquè és abans de l'última reforma, em va dir, mira'm més o menys 2 mesos abans què tindré de pensió. Fem els càlculs i dic, doncs mira, tant. Dic, ostres, treballar tota una vida, cotitzar, i només això? Dic, és que la pensió no es calcula en funció del que has cotitzat tota la vida. És una fórmula que s'aplica com a mitja dels últims, el que és l'import de la pensió, els últims 15 anys en aquell moment. I el que tu cobraràs és el que les teves 3 filles, nosaltres som 3 filles, estem cotitzant. És a dir, no tens una bossa acumulada on quan et jubiles la treus d'allà, sinó que són els propis cotitzants qui paguen les pensions. Això no és res nou. Aleshores, amb aquest sistema, si l'evolució demogràfica ens demostra que cada vegada hi haurà més jubilats i cada vegada menys cotitzants, i ara accentuat pel tema de la crisi, els experts, i em remeto als experts, diuen que aquest sistema a llarg plaç, sí, alguns, no seria sostenible. Hi ha diferents solucions. Una és la que proposava la Miren, doncs fem-ho a través més càrrecs amb impostos, diferents solucions. Mentre no s'arribi a aquesta solució, tot fa pensar, i em remeto una altra vegada als experts, que el sistema actual no serà molt sostenible a llarg plaç si no tenim més nens o si no ens venen molts immigrants que al final ens ajudin a pagar les pensions. Davant d'aquest fet, el que és important és fer veure que hem d'estalviar per la jubilació, perquè a més tindrem la sort que possiblement viurem més anys i voldrem viure bé. Posem exemples concrets. Una persona posa en un pla de pensions, posem per cas 5.000 euros, d'acord? Imaginem que té la sort de poder-los posar cada any. A la llarga, què tindrà? Què li quedarà? I quins riscos corre? A veure, com a plans de pensions, anem a parlar de riscos. Sí. I hauríem de treure el mite de som molt arriscats. Sí, n'hi ha que sí. N'hi ha que els plans de pensions com a producte, com a característiques, tots són iguals. Perquè els marca molt la llei, les aportacions que pots fer, com tributa, etc. La diferència és on s'inverteixen aquests diners. On s'inverteixen pot anar des d'invertir-ho en un lloc on tot és garantit i l'entitat et garanteix una rentabilitat, que són els plans de pensions garantits, fins a l'extrem oposat, que s'inverteix tot en renda variable, tot en borsa. Si ho invertim tot en aquest de renda variable, en aquest de borsa, doncs mira, aquest any els de renda variable han donat un 18%. Que dius, home, Helena, 5.000 euros en un any un 18%, és una brutalitat. I jo et diria, però pensa que l'any que ve els pots perdre. Estàs disposada a assumir aquest risc? Home, doncs sí, perquè de fet em queden molts anys per la jubilació i puc... O dir, no, jo vull alguna més segur. Pots optar per la més seguretat. Si mirem el que han donat, la rentabilitat que han ofert els plans de pensions... La més segura, per exemple. La més segura. Plans de pensions garantits, ara els tenim, el 2, el 3. A l'1, al 2 o al 3? A veure, és que estem... A veure, siguem rigorosos, perquè hi ha molta gent que ens està escoltant i que pot pensar, doncs mira, estem a final de mes, farem el pla de pensions i si tenen aquest raconet de poder posar els 5.000 euros al pla de pensions, doncs ho faran. Però hem de saber si aquest pla segur li dona una rentabilitat d'un 1%, d'un 2%, d'un 3%, o sigui, concretem-ho. Això dependrà de l'oferta en cada moment i de cada producte i de cada entitat. N'hi ha que pots trobar de l'1, del 2, no tindràs plans de pensions garantits al 10 ni al 5 a llarg plaç. Però anem a veure la història, és a dir, amb els 20 anys o 23 que portem de llei de plans de pensions i de mercat de plans de pensions, la mitja de la rentabilitat dels últims 23 anys, és a dir, mitja de rentabilitat de tots els plans de pensions del mercat, és una dada que publica Inverco, que és l'associació de totes les gestores, és el 4,92. De mitja, dels últims 23 anys. No són simulacions, és la Diari d'avui, perquè avui justament estem en ple de desembre i tots els diaris ja tenen els encartables que parlen de plans de pensions, les millors ofertes. Una entitat financera parla que llença un pla de pensions amb una rentabilitat objectiu acumulada del 12%. Això què vol dir? 12%. ¿Acumulada de cuántos años? ¿De cuántos años? Claro.
És que no ho entenem, això, No, però és que, clar, com s'està explicat, és així, està explicat d'aquesta manera. Acumulada quiere decir que sumas la de un año y la del otro y la del otro. És a dir, que si tu poses 1.000 euros aquest any, i s'hauria de veure el termini que estableix aquest pla, que no... I et diuen que tindràs una rendibilitat acumulada a 5 anys del 12%, vol dir que aquests 1.000, d'aquí 5 anys, seran 1.000 més el 12%. És això. La unitat objecte. S'hauria de veure quin termini estableix. No ho posa. Seguramente habrá otras condiciones en letra más pequeña, pero yo quería añadir el punto de que esto de los 5.000 euros, suponiendo que la gente podamos ahorrar 5.000 euros al año, que en las condiciones actuales ya es bastante suponer, muchas veces se habla de las pensiones privadas puramente como complementarias de las públicas. Porque claro, si tú tuvieras que poner a nivel privado lo que te hace falta para tener una pensión pública, por ejemplo, una pensión parecida a la que cobra nuestra amiga aquí, de 800 y pico euros, según la propia patronal del sector, resulta que para poder recibir 898 euros al mes, habría que juntar antes de los 65 o los 67 años un capital de 272.000 euros, que es 45 millones de pesetas. Y para llegar a la pensión máxima de la Seguridad Social, que son 2.400 euros, no llegan más, porque no se quiere que llegue a más, habría que juntar 747.000 euros. Yo me pregunto, ¿quién puede juntar esas cantidades? Entonces, de aquí deduzco que las pensiones privadas son como complementarias. Pero si son complementarias, ¿por qué no las complementamos aumentando la cotización pública? Si a mí me dicen, tú tienes que pagar más porque no hay dinero para las públicas, pues entonces digo, aumentemos la cotización de las públicas y dejemos que las privadas sean un tipo de ahorro que no disponga o que no disfrute de desgravacions fiscals, per exemple. Professor Torrecilla, que tens ganes d'intervenir, també et volia fer una pregunta. Si el nostre estalvi en pla de pensions està subjecte, per exemple, a la borsa, per què no invertim directament en borsa? Clar. Encara que sigui obvi, deixeu-me explicar on estem. On som? És a dir, dos sistemes. I ara us diré qui té un sistema i qui té l'altre. Un sistema és, jo treballo i vaig ficant en un sac, i quan em jubilo començo a treure d'aquell sac. Un moment, podré treure tot el que tinc en aquell sac i no hauré perdut res durant el camí? O què hauré perdut durant el camí en funció del que m'hagi desgravat durant tot aquest camí? En els sistemes de... A veure, anem per parts, és que si no... Carles. Sí? Sí. Sistema públic. De sac, jo fico, i està en el sac públic, i després el trec, el meu, els meus diners, els que he ficat allà. Països moderns. Països xungos. És a dir, Portugal, Espanya, Itàlia i França. Els únics. Jo fico en el sac i encara no he tocat el fons del sac que el Martí ja l'ha agafat. És a dir, se l'han portat. I ara ens estan fent creure que hi ha un fons en el sac per garantir... Saps de quan és aquest fons? Ja te'l dic. Són 60.000 milions. És un 6% del PIB. Saps per quant temps donaria? Per un any. És a dir, d'aquí un any no hi ha sac. Perdona, és que ja s'ha posat la mà al sac. Clar. Ja s'ha posat la mà al sac, s'acaben de treure 500 milions d'aquest fons de pensió. Hi ha un sistema boníssim que només el fan servir a tot el món italians, espanyols, portuguesos i francesos. Dius, oi, no serà tan bo. Els països que estan pitjor. Només falta que el faci servir Sudan. Quan Sudan s'incorpori ja és el club dels lletjos. A veure... Està clar aquesta idea? Llavors, no, és que pot ser que el privat no el cobris. Mentida. És a dir, el públic és el que pot ser que no cobris. Per què? Perquè el privat té una gran part, tots els fons de pensions, encara que podríem posar tot variable, tots tenen una gran part fixa de deute públic. Què vol dir? Que si tu no cobres al privat, és que has perdut, és que no els hi han pagat al públic. Què vol dir? Que les pensions tampoc s'han cobrat. Per tant, allò de dir, no, és que abans deixaries de cobrar al privat que al públic. Mentida. Si no cobres al privat, és que el públic fa anys que no el cobres. Una altra cosa. S'ha entès bé això? Llavors, fer un pla de pensions privat, derrapant. I dius, per què no invertir en borsa? Perquè el que fa el privat és m'equilibra públic i privat. Una altra cosa, i durant el camí què perdo? D'aquells diners que hem anat posant durant tot aquest temps, més allò que m'he anat podent desgravar al 100% del que jo poso anualment per aquest pla de pensions, què em queda al final de totes aquestes desgravacions? És molt fàcil. Oi que si es perdés durant el camí els fons de pensions serien un producte marginal? Oi que sí?
Si fos un producte dolent... No, absolutament. Oi? Absolutament. Jo provo, no? Provo un ou ferrat dolent. No vendré els ferrats, sí o no? Sí. Doncs l'acumulació major de capital que hi ha en el món és en fons de pensions. Senyal que tota la gent que fica diners a països amb molta més cultura econòmica que nosaltres, que no són italians, francesos, espanyols i portuguesos, diuen aquest producte mola. Ara ha demanat la paraula la doctora. Perquè es venen ous ferrats a Mansalva. D'acord, un moment, ha demanat la paraula la doctora. De seguida parla, un moment, de seguida intervé, però és que tenim una trucada en espera des de fa molta estona. És la Montse que ens truca des de Ripoll. Montse. Hola, bon dia. Bon dia, perdoni l'espera perquè fa estona que la teníem en línia. Digui, expliqui'ns. No passa res. Expliqui'ns el seu cas. El meu cas, jo soc pensionista també, Sí, i què cobra? Però tinc 44 anys. Llavors, no és una pensió baixa, pot semblar irònic, jo cobro uns 1.400 euros, però em vaig divorciar fa uns 7 anys i, degut a la meva malaltia, que no estava en plenes condicions, vaig signar uns papers els quals em vinculen amb uns préstecs. Degut a aquests préstecs del meu ex, de la meva exparella, tinc una hipoteca de 700 euros. Tinc 2 fills. Sí, per tant li queden 700. M'ànim? Per tant li queden 700. Cobra 1.400. Sí, senyor, em queden 700 i hem de viure 3 persones, 2 adolescents, precisament. Llavors, que m'expliquin, jo depenc de la meva pensió al màxim, de les meves pagues extres, perquè nosaltres acabem fins i tot traient medicació que realment hauria de prendre. Perquè no arriben. No, és impossible arribar-hi. Què li passa a vostè, Montse? Per què va deixar de treballar? Va ser la meva primera baixa laboral, va ser una neuràlgia del trigèmin, vaig haver de fer una operació al cervell, porto unes plaques de teflon a dins ficades, i després, a més, doncs es va complicar amb una esclerosi múltiple i fatiga crònica. Déu-n'hi-do. No cobro pensió d'aliments, no puc reclamar perquè jo no tinc diners, vaig haver de pagar en el seu moment a molts advocats, però la justícia és lenta i encara espero. I aquests préstecs, la seva exparella no els pot assumir? No els va assumir, em volien embargar a mi el pis, i tothom dirà, per què té un pis? No es ven, aquest pis. Vostè té dret a tenir una vivenda, clar. No, sí. Està en venda des de llavors, des que em vaig divorciar. Clar, jo em vaig divorciar en plena recuperació d'una operació molt important. Montse, ha quedat clar el seu testimoni, 1.400 euros de pensió en aquest cas per una malaltia que la impedeix treballar, amb una edat molt jove, 44 anys, i li queden 700 per viure després de pagar tots aquests préstecs que ara ens estava comentant. És la realitat de la Montse, que ens trucava des de Ripoll. Havia demanat la paraula la doctora Echezarreta. En sentia el Carles Torrecilla. Sí. Bueno, primero decirle a Montse que si hubiera tenido una pensión, si no hubiera tenido una pensión pública, no cobraría nada. Porque si en una pensión privada, si tú no has puesto el dinero antes, no cobras después. O sea que la de ella pública puede ser poco suficiente, pero no hubiera cobrado nada con una pensión privada. Segundo, yo quiero manifestar mi desacuerdo y mi enfado con llamar a ciertos países chungos a cambio de otros. O sea, no veo por qué unos países son más chungos que otros. Porque tengan pensiones públicas, porque tengan servicios públicos. Francia, España, Portugal son más chungos que Estados Unidos, por ejemplo, que no tiene pensiones públicas. Estados Unidos tiene más riqueza. Pero me parece que es totalmente peyorativo y quiero expresar mi desacuerdo y un poco de enfado en ese sentido. No creo que es nuestra manera de... No se puede valorar las cosas así, en público, llamar chungos a unos países porque tienen pensiones o porque tienen más deuda. ¿Su pensión es chunga o es buena? No, la meva pensió no és xunga. La meva pensió és que jo me vaig jubilar als 60 anys. És xunga o no? ¿Puedo seguir? A veure, és xunga la seva pensió o no? Hombre, llamarle chunga. Si està content amb la seva pensió, endavant, Llamarle chungo a un país porque las pensiones sean públicas es intolerable. No, porque sean públicas no, porque sean de 800 euros. Sí. Por eso le llamo país chungo. Pues yo quiero saber que después de trabajar toda una vida. Que no sean de grandes capitales. ¿Quién ha podido cotizar más de 272.000 euros en privada? Seguro
para cobrar 898 euros. Pero eso es otro punto. Mi objetivo no es pelearme con él, es simplemente mostrar mi desacuerdo con un calificativo. Y la otra cosa que quería señalar es que cuando dice las pensiones, solo el fondo de pensiones que hay, dos cosas. Primera, es verdad que no durarían más de 8 o 9 meses, pero eso suponiendo que no se cotizara nada más. No, exactamente son 13, no son 8 o 9, son 13 es igual. meses. Pero de todas formas eso sería suponiendo que los trabajadores no cotizaran, pero seguirán cotizando. El fondo de pensiones es lo que falta para llegar ahí. Hay que pensar además que existe un fondo de pensiones de una deuda histórica de que el Estado fue gastando dinero de la Seguridad Social de 400.000 millones de euros, que no se reconocen, pero están ahí. Porque el único mecanismo que no ha tenido déficit importante hasta el año 2012 ha sido la Seguridad Social. El Estado tiene déficit, las comunidades autónomas tienen déficit, la Seguridad Social no ha tenido déficit. ¿Y este dinero lo recuperarán? Sí. El último punto. Y además me parece un verdadero disparate técnico, económico, decir que porque disminuyan los trabajadores no habrá suficientes trabajadores para cotizar. No importa el número de trabajadores, importa lo que produzcan. Y a eso se le llama productividad. Es decir, si en un país los agricultores, que antes tenían que ser 40% para producir alimentos, ahora con 10%, con 5%, en Cataluña con 2%, bastan para producir lo mismo o mucho más, estamos lo mismo en la riqueza del país. Entonces, como he dicho antes, la idea de que son los cotizantes los que tienen que pagar depende de lo que esos cotizantes produzcan. ¿Y usted cree que en el año 2052, con el 37% de la población mayor de 64 años, habrá jóvenes suficientes para que esa productividad dé para las pensiones de toda esta gente? Jóvenes suficientes habrá seguro, porque tenemos 6 millones que no tienen trabajo. Vaya que sí hay y sobran, y el 2050 pasará. Personas hay. ¿Y trabajo para generar esa productividad? Trabajo no, riqueza. ¿O riqueza? Bueno, eso se generará según la marcha del país a cualquier nivel. Por ejemplo, Japón tiene más personas ancianas que nosotros y se van defendiendo. No es que sea para echar cohetes, pero se van defendiendo. Entonces, lo importante es aumentar la capacidad de producir riqueza del país, no el número de trabajadores. Si volvemos todos al pico y a la pala, pues habrá más trabajadores. ¿Cuánto podrán cotizar? Nada. De lo que se trata es de lo que se produzca en el país. Lo que pasa es que si cotizan solo los trabajadores... Buenos trabajos. No, y que los beneficios no participan para nada en mantener a la vejez. Porque como no pagan, solo pagan los salarios cotizan, pero los beneficios no. Por ejemplo, hay ya muchas propuestas de que en vez de cotizar sobre la base de salarios para la Seguridad Social, se cotice sobre el valor añadido o se cotice sobre los beneficios. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque son decisiones puramente políticas. No tienen nada que ver con los aspectos estrictamente económicos. Es la riqueza de conjunto de un país la que tiene que sostener a los viejos, a los niños, a los enfermos, a una persona como Montse, que no ha podido trabajar nunca, y no justamente los trabajadores en activo. Y esto es una de las grandes trampas por las que, claro, si aceptas eso, pues sí, cada 10 anys menos trabajadors. Carles, en relació amb el que preguntava abans, del que nosaltres estiguem desgravant, si fem el pla de pensions, del pas dels anys, el que amb ells els hi costi gestionar aquest pla de pensions, què ens quedarà? Quina serà la pèrdua d'aquells diners que posem? Pèrdua no. No hi ha pèrdua. No hi ha pèrdua, és a dir, a llarg plaç, tothom sap que sempre l'economia ha crescut. I la inversió en pensions és, per definició, la inversió més a llarg plaç que tens. És, per tant, quan tu no hi ha una més llarga, que és el segur de vida. A vegades ens parles de 3 perfils de persones, els més arriscats, els que no són ni molt arriscats ni poc, i els més conservadors. El pla de pensions com a inversió de futur seria en el grup dels més conservadors? No, espera, no. És a dir, pot ser que sigui molt arriscat el teu pla de pensions. És a dir, jo puc agafar i ficar els meus diners com a pla de pensions, ficar-me'ls a la cosa més arriscada que hi hagi. S'entén? I és el meu pla de pensions. Ara, si me'n vaig a gestors de plans de pensions... A gestió. Jo parlo dels casos com el que avui plantegem, eh? Certament que n'hi ha de més arriscats i menys, però tots dins del grup dels poc arriscats. És a dir, si et dius, escolta, inversions a la vida, plans de pensions, no és un lloc on anar a buscar alternativitats. El que passa és que són molt a llarg plaç. L'acumulat et dona una rentabilitat molt bona. Una cosa, com que molta gent que ens mira per internet, jo els recomano una cosa, i és que es fiquin a Google i posin mapes deformables per una variable. Llavors et surt un software i tu pots fer el mapa del món
i deformar-lo en base a la variable que vulguis. Llavors, per exemple, si Espanya té molta població, Espanya et fa un mapa on Espanya és molt gran. Si té pocs naixements, et fa una Espanya petita en relació a altres països. Doncs que posin població, i veuen el mapa del món, i després posin naixements, que són els que ens pagaran les nostres pensions. I ja no hi ha més preguntes, saps? Dius, oi bo, qui pagarà la meva pensió? Perquè Espanya passa de ser un país importantíssim a una illa tipus Azores. Dues últimes paraules demanades, Ignacia i doctora, i ja per acabar. Jo vull aclarir-li que el senyor és que jo sí tinc 856 euros, és perquè jo vaig jubilar als 60 anys, però esclar, jo soc del textil i hi ha una llei en aquella que va deixar Franco, perquè les dones eren molt desfavorides en el sistema, no estan protegides de res amb el que va treballar. Llavors, jo vaig poder jubilar-me als 60, com li acabo de dir, estava de penalització un 8%. Però, esclar, jo, com que estava treballant abans del 67, del 1967, llavors tenia el privilegi de jubilar-me als 60 com un 6,5 menys del que tenia de rebre la meva pensió. Que la meva pensió, quan me vaig jubilar, que fa 2 anys, perquè ara tinc 62, no puc dir-lo, llavors era de 1.200. Que sàpiga que en un pla privat no l'haguessin penalitzat per ser dona, perquè seria il·legal i un jutge ho anul·laria. En aquells anys crec que totes les dones estaven recriminades, perquè no tenien ni veu ni vot. En el sistema públic. En el sistema públic. Havia dictadura. A ver, doctora. Yo creo que tengo que volver a insistir en que se está diciendo que será que no habrá suficientes trabajadores. Y perdón, pero me parece un disparate técnico. Todo depende del nivel de riqueza. Y si el nivel de riqueza es el que nos tenemos que preocupar que aumente, con más o menos trabajadores. Este país está produciendo mucho más que hace unos años, a pesar de la crisis, con menos trabajadores por cantidad de riqueza producida. Eso no es cierto. Entonces, no estamos produciendo más que antes de la crisis. El PIB ha caído. Bueno, es un dato que le doy. Ya le puedo dar un dato también, todos los que quiera. Segundo, ¿por qué tanto interés? Acaba de dir que el PIB ha pujat durant la crisi. El PIB ha baixat. No, el PIB estem produint menys amb menys persones. Perdona, nadie ha dicho eso, pero es igual. No voy a discutir ha dicho, hemos producido más con menos personas. No es cierto. Como una pregunta, es decir, ¿por qué tanto interés en pensiones privadas? Es curioso que solo hay unas instituciones que tienen interés en las pensiones privadas, que son las instituciones financieras. ¿Por qué? Porque las pensiones privadas son un magnífico negocio para las pensiones para las instituciones financieras. Y nunca se nos tiene que olvidar lo de las novelas policíacas. ¿A quién beneficia el crimen? Clàudia. Clara, per acabar. Perdona. Jo simplement, i per acabar també, està clar amb el debat que hem tingut aquí que està en dubte si les pensions tindrem prou o no. Per tant, davant d'aquest dubte evident, és necessari un estalvi privat, sí o sí, segur, que a més després i sempre complementari. Aquest estalvi privat, per què en pensions? Ens veiem als plans de pensions, 2 temes per acabar dels plans de pensions. Aquesta por, aquest risc. Tot està molt controlat, com ens deia el professor Tordi, en tema d'inversions. Penseu que la regulació en inversions no es pot invertir en segons què, en segons com, i més de segons quins percentatges, podem dir, i em remeto a les rentabilitats històriques. En els últims 23 anys, la mitja de tots els plans de pensions, des del més arriscat fins al més conservador, ha sigut d'un 4,93 cada any. Per tant, no podem parlar que sigui arriscat, però això s'ha de parlar. I altre tema, no ens hem de veure el pla de pensions com aquell producte que arriba a final d'any i per desgravar-me m'he d'invertir la part que sigui. No, el pla de pensions s'ha de començar des de tan aviat com pugui, des del primer moment en què treballes, posant una petita quantitat cada mes. I si a més a final d'any tens més bossa, l'afegeixes, però un estalvi regular i periòdic, que no ens costi un esforç molt gran. Efectivament, aquesta és la gran avantatge. No es pot treure, però en casos extrems sí que es podria treure. Exacte, però complicadillo, eh? Sí, complicadillo o fàcil? A veure, una persona es queda a l'atur o una persona es posa malalta? A veure, ho hem d'explicar bé. Primer, és la gran avantatge que no són líquids. Per què? Perquè és la nostra jubilació, no ens els podem treure per anar-nos de vacances, de viatges, No, però estic parlant de casos extrems, que una persona es queda a l'atur o que es posa molt malalta. Que té una malaltia greu, ella o un familiar, en aquest cas el podrà disposar. O, per exemple, una persona que es queda a l'atur i que no té feina. O ara s'ha establert una altra mesura que durant 2 anys és en cas d'embargament de casa. I llavors hi ha una penalització pel fet de treure'l abans per un motiu greu? Penalitzacions en plans de pensions, 0.
ni per aportar, ni per traspassar, ni per treure abans. Molt bé, crec que hem tractat un tema d'enorme interès per tots els ciutadans que ens estan veient. Crec que no hi ha una posició clara, hi ha diferents opinions. Jo tinc pensió, eh? Vostè té... Vaig tindre. Va tenir, però ara ja no... No, perquè el vaig rescatar. Ja no el té, perquè el va haver de rescatar en el seu moment per la situació que estava vivint. Moltes gràcies a totes tres per haver-nos acompanyat avui als matins de TV3 per parlar de la realitat actual de la situació de les pensions de les persones que les percebeixen i també del nostre futur. Nosaltres fem una pausa i de seguida parlarem d'una iniciativa empresarial que deixarà sense arguments les persones que diuen que no van al gimnàs perquè no tenen temps. Estem parlant d'un gimnàs online, on es poden seguir classes les 24 hores dels 365 dies de l'any. Però abans coneixerem també a l'Isidro Matías. Ell té 33 anys, està parat, però es manté molt i molt actiu. I també ens acompanya en Josep Moya. Ell és psiquiatre i coordinador de l'Observatori de Salut Mental de Catalunya. Amb tots dos parlarem de com la crisi i l'atur han fet augmentar els quadres depressius i altres trastorns mentals també. Fins ara.